Hola, em dic Sergi Roca, sóc de Castellbell i el Vilar i sóc l'autor de l'exposició Natura de molt a prop, on uneixo dues de les meves passions, que són la fotografia i els animalets més petits, que són els insectes i les aranyes. I ho podreu veure una petita mostra d'insectes reals en la col·lecció i llavors podreu veure unes quantes de les meves fotografies faig amb tècniques de macroextrem, on podreu veure amb una definició i un augment pressionant poder apreciar tots els detalls dels insectes i les aranyes. Espero que us agradi molt. I podreu veure-la fins al dia 21 de maig, aquí a la Biblioteca Salvador Vives, a l'Espai Ateneu, de Sant Vicenç de Castellet.